la propiocepció és tenir consciència d'un mateix i en l'àmbit que estem parlant és tenir consciència del propi cos. A Petaneres el que diem sempre és que a la propiocepció mantenim la regla de les 3 Cs, que seria tenir consciència d'un mateix, del propi cos, saber coordinar-lo i conèixer-lo. Aquestes serien les 3 Cs que parlem nosaltres. El per què és important la propiocepció? La propiocepció és important per moltíssimes coses, especialment pel vincle que estableixes amb el teu gos. El guia i el seu gos treballant tot el tema de propiocepció millora moltíssim la comunicació. I no només la comunicació entre el guia i el propi gos, sinó la comunicació també amb altres gossos. Un gos que treballa molt bé la propiocepció es comunica d'una manera diferent, perquè sap en tot moment i és conscient de com posiciona el seu cos i el moviment que realitza. Per tant, especialment, per exemple, en cursos de socialització de cadells, seria molt interessant perquè el gos treballa d'una manera diferent al seu cos. Llavors, té més seguretat en ell mateix, per tant, es comunica molt diferent amb els altres gossos que un altre gos que no hagi treballat propiocepció. Ja introduint el tema que estem parlant de cadellets, és molt important que tots els gossos, tinguin l'edat que tinguin, treballin propiocepció. Evidentment, no és el mateix treballar propiocepció amb un cadell que amb un gos júnior, que amb un gos adult o amb un gos sènior. Evidentment, sent conscients de les limitacions que té cada gos i l'etapa de cada gos, s'ha de treballar d'una manera o d'una altra. Evidentment, si té lesions, sempre, sent responsable i anar a un fisioterapeuta, perquè de fet nosaltres aquí el que treballem és propiocepció a nivell comportamental. De fet, la propiocepció es treballa amb tots els gossos, tant a nivell d'edat, a nivell de raça. De fet, és molt important per gossos que treballen a nivell d'esport, tant per millorar la rapidesa, per millorar la precisió, per millorar l'agilitat i especialment el tema que ens estem parlant ara, tot el tema dels gossos que treballen a teràpia. Sobretot per la comunicació i la concentració que exigeix aquest tipus de disciplina millora molt a l'hora de fer habilitats i a l'hora de relacionar-te amb altres persones. S'utilitza molt perquè el gos aprengui a concentrar-se, a coordinar-se i relacionar-se d'una manera diferent amb la persona i amb el seu entorn. Per què? Perquè és conscient del seu propi cos, on el té i com el fa servir. I això l'ajuda a tenir seguretat en ell mateix i comunica una seguretat als altres, que de fet els gossos ajuden moltíssim a altres persones i a altres animals. I amb la propiocepció és una part molt important per arribar a aconseguir aquest mètode de treball.